a final d'any aquesta xifra. Els Mossos d'Esquadra de la comissaria de Sant Cugat i la policia local han informat que els delictes de robatori amb força a empreses i domicilis durant el 2020 es van reduir a la ciutat. Concretament, hi ha una reducció del 46% en un tipus i del 41% en l'altre, respecte al 2019. Els robatoris amb força baixen per tercer any consecutiu, després de més de 13 anys de pujada, i la reducció respecte al 2017 és d'un 61%. Malgrat això, els detinguts en aquesta tipologia delictiva es mantenen alts. A més, de les 46 persones detingudes per robatoris a domicili, 16 van ingressar a presó. Hem de dir que se redueixen les infraccions penals a Sant Cugat per segon any consecutiu. L'activitat creix en un 1,36% pel que fa al nombre de detencions, i això és un fet atípic, és a dir, si baixen les infraccions penals, lo normal és que baixin també el nombre de detinguts, però en aquest cas és a la inversa. Baixen els fets delictius, però ens puja el nombre de detinguts, amb la qual cosa aquí hem de matisar l'activitat policial i l'eficàcia també policial. A tots els barris s'han reduït aquests delictes entre un 24% i un 52%, excepte al barri de les Planes, que va patir un sol fet l'any passat i 5 fets enguany. Al nucli, a Mirassol i a la Floresta, baixen aquests delictes per tercer any consecutiu i a Valdoreix per segon any. Els furts, els robatoris amb força a empreses i els robatoris a l'interior de vehicles són els únics fets delictius que van pujar durant l'any passat i que, en canvi, ara s'han reduït significativament. Es dona la circumstància de que les estafes, malgrat el que es podria pensar, s'han reduït un 4% tot i el context de pandèmia. Arran de la preocupació que genera aquesta tipologia delinqüencial i malgrat la reducció dels fets, s'han creat grups de treball específics entre Mossos i policia local per encarar-la i mantenir la corba a la baixa. La coordinació i la col·laboració entre els dos cossos policials del territori forma part d'aquest pla que té per objectiu neutralitzar les accions dels delinqüents en aquest àmbit.